amb el mil, doncs arriben a ciutat un cavaller i un drac. Trobo llibres al carrer, roses porta la gent, fades, bruixes i follets surten i em piquen l'ullet. Trobo el drac que s'ha perdut, llàgrimes porta els ulls i rondina sols per dir: pobre de mi, no sé llegir. Al capvespre veig passar Sant Jordi dalt del cavall, porta la princesa al ball i fluixet li va cantant que t'estimo